Benvinguts i benvingudes a Canvi de Joc. Avui estem de celebració, nois. Avui en fem 50. Avui aquí té algun pare que tingui 50 anys? Sí, no? Tots, no? Pare, mare, tots 50 anys. Albert, sí, no? Per tant, sabem el que és celebrar uns 50 anys. Doncs avui Canvi de Joc fa això. Celebrem els 50 programes, no 50 anys. Benvinguts a tots els que us acabeu de connectar. Avui programa molt farcit de, no de novetats, però de coses que tornen a venir, com és l'acadèmia. Ara mateix entrarà l'Àxel Vizuete per parlar d'aquesta estrena a la tercera divisió, amb victòria. Llavors també tornem a parlar d'una victòria, en aquest cas del primer equip, a casa contra el Valladolid, 2-1, una victòria que la vam gaudir molt tots i la vam patir molt, a parts semblants, i finalment farem la prèvia amb el portal Betis, que jo crec que és una de les prèvies més top que farem. I tot rematat amb l'extra time, que avui també tenim moltes coses per parlar. Hi ha novetats al femení, llavors ho comentarem, i parlarem d'aquestes lesions, que jo crec que és un dels temes que preocupen i bastant aquí a Can Girona. Però abans, deixem-me presentar els tertulians d'aquesta nit. Com esteu? Primer tot, Albert Isern, aguantant-me, la paret d'aguantant-me aquí, com estàs? Sí, mítica paret. I bé, content de celebrar el 50è una victòria. Que no 50 anys, que aquí m'he flipat molt. Àlex Luna, què tal? Avui, el periodista del dia. Com estàs? Hòstia, joder. Tant de bo. Molt bé. Content i ja, esperant a l'Àxel, què diu. També donem la benvinguda a tothom, us animem a que comenteu avui en el xat, tot el que li vulgueu preguntar a l'Àxel, tema de noves cares, conclusions del primer partit, Joel Roca, Artero, que també van disputar minuts, tot serà benvingut. En breus el tindrem, mira, Tronquitis diu, bona nit, malparits, de sopa de cabra. Nois, ara que encara no està aquí l'Àxel, podem fer una valoració del que ha anat sortint avui, les notícies d'últim moment, que potser ens deixen una mica amb el cos, no? Que és aquesta lesió de David López. Ho comentarem més aprofundament a l'extra time, però inconvenient, a la línia de 3 segurament hi haurà l'entrada de Bernardo. És la confirmació, perquè David López ja va ser baixa en el partit de Valladolid. Sí, bueno, va ser... és per això, no? Que Bernardo David López no hi és. Entenc que és per l'escalfament. Correcte, era per uns bessons i es confirma. Aquí vull... És que, el tendó d'Aquiles i el bessó, ahí, però tampoc d'allò. Per això jo tenia dubtes. Sí. Però, jo avui he publicat al diari que l'està salvant una mica, que tenia una plantilla àmplia, el Girona, però després he pensat, joder, en defensa, al cap i al fi comencem a estar com l'any passat, no? Que ara no tenim precanvis. Pot jugar Arnau, sí, és veritat, pot jugar Javi Hernández, però ja són més carrilers que potser centrals. Sí, aquí aquest any per la sort tenim una plantilla bastant profunda, Albert, i en aquest sentit la lesió de David López no preocupa tant, potser perquè hi ha recanvis. Pots posar Arnau a la dreta i Juan pel mig, que jo crec que és el que podríem veure. Bernardo el vaig veure molt tou, encara no està fent la sortida de la línia defensiva, no sé, com ho veus tu aquesta baixa de David López? És sensible? Sí que és sensible perquè és un jugador que venia sent important, però jo penso que més que el fet de tenir recanvis, que està molt bé, però al final és com el mínim exigible. Jo crec que per dir si és greu o no és el temps de baixa que estarà David López, perquè al final, clar, si són 2 setmanes no passa res, si són 4 mesos, parlem-ne. Aleshores, una mica la seva evolució marcarà aquest nivell de preocupació. Acabes de sembrar-te el comunicat mèdic que ha pensat el club, Sí, no? L'evolució marcarà la seva tornada als terrenys de joc. Si us sembla, anem a passar ja a la secció que recuperem aquesta temporada, perquè recordem, el Filial va guanyar el primer partit de tercera divisió aquest any contra la Montanyesa 2-1, i avui ho podem parlar amb un dels protagonistes. De fet, el director de l'orquestra, Àxel Vizuete, que el tenim ja amb tots nosaltres, sí, em diuen que sí. Per tant, bona nit, Àxel, moltes gràcies per estar a Canvi de Joc. Primer de tot, com estàs? Com et trobes? Bona nit. Bé, la veritat que les setmanes, quan es sumen 3 punts, doncs es porten millor, així que contents de l'inici de campionat, sobretot amb aquests 3 punts i sobretot amb les fases de joc que vam tenir, que van ser molt positives, i a partir d'aquí un partit que ens ajudarà a seguir creixent com a equip.
Recordem, per als despistats, el Girona B va guanyar 2-1 a Riudarenes amb gols de Coucha i Joel Roca de cap i amb un filial també demostrant que ha fet un pas endavant aquesta temporada. Has parlat de sensacions. Ens pots explicar quines són aquestes sensacions que et van agradar en aquest partit? Bueno, al final tenim molt clar el que volem com a equip i bueno, intentem portar els partits a portar al terreny que nosaltres considerem que més ens pot apropar la victòria i a partir d'aquí és fer-nos amb la pilota, portar l'iniciativa del joc, ficar l'equip a camp contrari i bueno, la veritat que vam tenir una primera part on pràcticament els primers 40 minuts ho vam aconseguir, vam trobar els 2 gols, vam generar situacions de gol, la sensació era de control, pràcticament no ens van generar cap ocasió, però sí que és veritat que van trobar aquest gol, que es va ficar dins del partit i que a nosaltres ens va trastocar una mica i a la segona part no vam tenir aquest control del joc a través de la pilota i l'equip rival ens va pressionar molt més a dalt, ens va dificultar més la sortida de pilota però vam poder aconseguir mantenir el resultat i com he dit al principi és un partit, estem tots just a l'inici, tenim un equip completament nou amb jugadors molt joves que pràcticament la majoria venen de fora i els estem acabant de conjuntar però molt content de la línia de millora que porta l'equip des de l'inici de pretemporada. Aquí veiem gent del xat ja que va dient bona nit, que està escoltant a l'Àxel. També podeu veure a les vostres pantalles el resum dels gols d'aquest partit de Riudarenes, gràcies al nostre becario. I ara parlem de les noves cares, Àxel, que n'has parlat ara mateix, un equip que ha tingut moltes novetats i vull que parlem sobretot de novetats que venen del primer equip, perquè no deixen de ser novetats, com Ricard Artero i Joel Roca, els 2 titulars. Com els vas veure? Bueno, bé, van estar bé. En Joel Roca ens va ajudar amb el gol i van estar bé. Al final per ells no és fàcil veure's a Mestalla i de sobte venir a Riudarenes. Hem de posar-nos en el seu lloc i saber que aquí està la dificultat per ells de desconnectar d'un lloc i connectar amb el filial. Però estem contents amb la predisposició que sempre venen de fer les coses bé, d'entendre que el fet de venir amb el filial els ha d'ajudar a no perdre rodatge, i sobretot que puguin mantenir aquest nivell i aquest to físic per quan estiguin amb el primer equip poder apretar per si els arriba l'oportunitat d'estar preparats. Albert, tenies una pregunta per a l'Àxel? Sí, bones, Àxel, què tal? Volia que ens fessis una valoració, ara aprofitant que estem a principi de temporada, de la plantilla que t'ha quedat, un any més amb molts canvis, sobretot per la gent que ens escolta i que potser encara no s'ha familiaritzat amb aquestes cares noves. Quina valoració en fas de la plantilla? Estem molt contents. Passa aquí la família. Fas el directe. Sí. Estem molt contents. Evidentment hi ha molt de treball per davant, perquè a diferència de la temporada passada també era un equip molt jove, però pràcticament tots venien de la base. Aquest any és un equip molt jove, però la gran majoria venen de fora. Llavors, veiem que ja és tornar a començar de zero i tenim molt de treball per davant, però com bé he dit abans, estem molt contents amb la progressió que porta l'equip. A partir d'aquí hi ha jugadors amb talent i estem molt contents amb la confecció de la plantilla i perquè aquí a ajudar-los a créixer i a formar cada un d'ells per com he dit abans, per si els arriba l'oportunitat del primer equip, que estiguin preparats realment per ajudar. Sabent que aquest any, evidentment, la dificultat és major perquè estem parlant de primera divisió. Evidentment, el nivell de la categoria i del jugador del primer equip ha pujat i molt i no serà fàcil, però estan aquí per preparar-se per si arriba aquest moment. Àlex, tenies també una pregunta? Sí, hola, què tal, Àxel? Com estàs? Àlex. Et volia preguntar, l'altre dia ho parlàvem amb l'Arnau, precisament, se't marxen jugadors com Pau Víctor, com Àlex Sala, com Gabri, i molts més, no? Suley, són jugadors que tenien molt de nivell per la categoria, per això ara segurament estan on estan. Com s'afronta això per un entrenador, no? Després de tota la feinada, després de quedar-se a les portes de l'ascens
veure que et marxen aquests jugadors i tornar a començar, una mica com s'afronta això a nivell de l'entrenador i a nivell de l'estaf tècnic. Bueno, doncs bé, o sigui, nosaltres al final la línia marcada pel club és molt clara, o sigui, tot i l'ascens del primer equip, doncs, bueno, continuen amb una línia de tranquil·litat amb el filial, d'apostar doncs, per jugadors joves i al final, doncs, un cop acceptes doncs, el continuar dins del club, doncs, evidentment, ja saps dins de quin projecte estàs. Llavors, evidentment, la meva motivació i la meva il·lusió doncs, és seguir formant els jugadors perquè puguin seguir doncs, tinguent trajectòria dins del món professional i que els arribi l'oportunitat i ho puguin fer al nivell que ho han fet. I sobretot per mi molt gratificant doncs, veure doncs, jugadors com en Suli doncs, que pugui tenir l'oportunitat de firmar un contracte professional a l'Eivissa o altres jugadors que puguin haver ampliat a nivell contractual doncs, la seva relació amb el club i haver sortit cedit doncs, a clubs importants. Doncs, bueno, per mi com a entrenador això és molt gratificant. Evidentment, doncs, és, com tu dius, ara és tornar a començar, perquè bueno, amb tots aquests jugadors hi ha hagut molt de treball en el dia a dia, però bueno, al final, com bé t'he dit, per mi és molt gratificant veure doncs, que aquests jugadors tenen la progressió que estan tinguent. I ara doncs, és tornar de nou i la motivació està amb aquests jugadors nous que estan amb nosaltres, doncs, veure que són jugadors jovenets, que surten la gran majoria d'etapes juvenils, doncs poder-los agafar i poder-los preparar doncs, en un futur doncs, que puguin estar en el món professional. Jo, Àxel, et volia preguntar sobre noms concrets d'aquests nous fitxatges. Primer de tot, Geray Izquierdo, que ja vam veure la pretemporada amb el primer equip, defensa central que prové de l'Adam, divisió d'honor. Què t'ha semblat aquesta incorporació? Anem jugador a jugador, si et sembla. Correcte. Bueno, en Geray, molt bé, molt content. És un nano que està amb una actitud i amb una predisposició molt positiva i és un nano que en poc temps ens està mostrant una gran qualitat i a partir d'aquí bueno, molt content. És un nano que tot i l'edat que té, que és un nano molt jove, surt del juvenil de l'Adam, doncs està mostrant molta personalitat amb el que fa i un bon nivell tècnic, és un tio que físicament es cuida moltíssim, que està musculat i a partir d'aquí doncs, bueno, ens aportarà moltíssim. El Mansa, l'Àlex, que també prové de l'Adam, també si ens pots fer una valoració. L'Almansa doncs, bueno, és un nano que ha acostumat a jugar d'extrem, esquerra. Ell és esquerrà, doncs, habituat a jugar com a natural. Dins del club doncs, l'aposta és doncs, que l'hem reubicat doncs, a la posició de lateral perquè es considera doncs, que aquí és on realment pot tenir projecció professional i és un jugador que hi ha moltes expectatives amb ell, confiem molt en ell perquè li veiem molt de potencial, té una genètica de primer nivell, amb molt de recorregut, una molt bona esquerra, és un molt bon nano, molt honrat. En línies generals tenim un equip de nanos que estan molt focalitzats amb el que volen, que això és molt important, i l'Almansa doncs, és un jugador que en la posició de lateral esquerra ens ha donat moltíssim. I finalment el nom que m'interessava, una de les últimes incorporacions és en Martí Riera, mitja punta de l'Espanyol B. Sí, en Martí doncs, bueno, és un jugador molt talentós, és un jugador que té una interpretació del joc de primer nivell, que s'equivoca molt poc. Em veieu bé? Sí, veiem perfecte, et sentim perfecte. Vale. Doncs, bueno, com us deia, té una interpretació del joc doncs, molt i molt bona, és un jugador que té un gran joc associatiu i és un jugador que també ens ha d'ajudar moltíssim en aquesta temporada. I mira, pel xat diuen Juanini, diuen entrenats l'any passat per Luis García, tant el Mansa com també el jugador que hem vist al principi, Geray, els dos entrenats per Luis García. Bona aportació. I finalment, una pregunta, no sé si en teniu alguna més, Albert o Àlex, però jo vull preguntar sobre els objectius marcats. Quins són els objectius aquest any del filial, competitivament parlant? Bueno, doncs, doncs la veritat que el discurs i l'objectiu marcat pel club no ha variat. O sigui, en cap moment m'han parlat d'ascens, fins i tot han tingut la possibilitat de poder... El que sí que coincidim tots és que bueno, la distància amb el primer equip doncs, considerem doncs,
que s'hauria d'escurçar, però precisament avui hem tingut una reunió i el que tenen molt clar és que volen potenciar la base, però quan es parla de la base és des de baix, perquè el que volen és que surtin talents, joves talents des de baix, des de categories inferiors del club, i aquí és on s'està molt focalitzat a potenciar. A partir d'aquí, el que em traslladen és que no consideren algú determinant el fet que aquest filar estigui a tercera o segona ref, perquè el que volen és que aquests jugadors de baix pugin cap a dalt. Però, evidentment, nosaltres vam obtenir 2 ascensos fins a arribar a tercera divisió. Un cop vam arribar a tercera divisió, l'aposta va ser molt clara pels joves talents. Tot i així, els 2 anys ens hem quedat a les portes. I jo crec que continuarem en la mateixa línia. Estem molt contents amb la confecció de la plantilla, estic molt i molt content. Veig una plantilla molt compensada amb diferents perfils, amb un gran potencial amb totes les seves línies. Això és la nostra tranquil·litat i a partir d'aquí treballarem perquè aquesta formació individual ens doni la col·lectiva. Jo ja puc preveure una mica que el primer equip, pel fet d'estar a primera divisió, ha fet una plantilla més àmplia. Això segurament impliqui que el filial tindrà una mica més d'estabilitat en el dia a dia i en el cap de setmana, que aquestes 2 últimes temporades... És bona aquesta. Moltíssim de moviment en el dia a dia, moltíssim. Quan parlo de moviment, potser 7, 8, 9 jugadors que contínuament pujaven i venien directes al partit i tal. Ara, de moment, això, tot i que el primer equip té 7 o 8 baixes, s'està donant però amb un volum força més reduït. I, això, pensant en filial, en col·lectiu, pot ser algo també positiu. Però, com bé et dic, el club és molt taxatiu i molt clar amb l'objectiu que és la formació dels joves. I a partir d'aquí, evidentment, si podem ascendir, serà algo molt positiu i que ens alegrarà molt a tots. A mi, com a entrenador, evidentment, m'agradaria, evidentment. Evidentment que ens agradaria a tots, a més com a aficionats, per anar seguint també el filial en categories molt més altes. Queda molt clar, Albert i Àlex, que és una acadèmia i que es ve a promocionar jugadors al primer equip. Va acord el discurs d'Axel amb el que va fer l'altre dia Quique Cárcel en la valoració del que va ser el mercat de fitxatges. Moltíssimes gràcies, Àxel, Albert, Àlex. No sé si voleu afegir alguna cosa, però molt completa l'entrevista. Sí, teníem pactat aquest quart d'hora i així ha estat. Per tant... Jo només volia afegir que això que diem d'aquest últim punt que feies, que ho diu molt en Martí, l'equilibri entre el creixement dels jugadors a nivell individual i al mateix temps uns resultats que entenc que tot i que un filial no té aquesta exigència de dir ens hem de marcar aquest objectiu, al final és important la categoria en la que et trobes, no? Per tant, és una mica trobar l'equilibri. Això et diria que l'últim cop que va venir l'Àxel també en vam parlar. I no deu ser fàcil, però d'aquí també el mèrit que té la tasca d'entrenar un filial. Sí, està clar que l'objectiu, com he dit, un cop vam arribar a tercera divisió, el club en cap moment és que mai m'ha parlat d'ascens, al contrari, m'ha dit, Àxel, estigues ara tranquil, volem que els joves talents que et donem, que no tinguem por a pujar juvenils i que sobretot que els formem i els preparem. En aquest sentit, el que em trasllada al club és que estan molt contents, perquè quan pugen a dalt són jugadors amb una bona educació esportiva, jugadors que competeixen, que quan han tingut el seu moment han mostrat un gran nivell, i aquesta és la línia. A partir d'aquí, aquesta formació individual estic convençut que donaran al col·lectiu i, evidentment, treballarem per fer un col·lectiu que vagi en una línia competitiva, que aquesta formació es porti amb aquest gent competitiu de voler guanyar i sabent que per guanyar s'han de fer moltes coses bé en el dia a dia per arribar preparat al partit i anirem en aquesta línia. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Àxel. De nou, moltes gràcies per estar avui a la nit amb nosaltres i esperem tornar-te a veure i anar seguint una mica la temporada del filial, que ens agrada molt. Quan vulgueu, jo encantat. Així que bona nit i moltíssimes gràcies per la invitació. Perfecte, bona nit, Àxel. Ara per diumenge, que vagi bé. Merci. Totalment d'acord, les paraules d'Àxel amb les paraules de Quique Cárcel en la valoració de temporada. Per tant, és una acadèmia, no hi ha l'objectiu d'ascendir, tot i que no es volen enganxar els dits com aquell any que van comprar el Peralada. Per tant, volen anar pas a pas i aconseguir
per mèrits esportius l'ascens a la quarta categoria, que seria la segona FEF. Ara, d'aquí 10 minuts, tindrem en Norberto del Portal Betis, que nos va dar la última hora des de Sevilla, però abans, deixeu-me i permeteu-me que hem de valorar una mica el que va ser el partit, la victòria a casa, 2-1. Com la vau viure abans de tot? Àlex, com vas viure la victòria a peu de camp? Bueno, agònico. Deixa'm abans que faci una petita valoració, faig només un parèntesis molt petit, i és que, aprofitant que és el programa 50, animem a la gent, no?, que subscrivi això que diem sempre, però és que, a més, avui en especial hi ha gent nova que ens està veient en el programa, que m'imagino que com és nova no té ni compte, per tant no comptabilitza dels espectadors, que a més els animo que subscriguin perquè portem parlant per la tarda i tal, que veurien el programa i tal, que no siguin ratilles. Ratilles? Sí, que ja sap la persona que t'hi parla directament que no sigui rata, perquè els caps de setmana, en especial aquest, vam compartir moltes coses amb una persona que no li pertocaven i ara li demano jo que subscrivi. Dit això, el partit va ser Mitchell definint-lo, no?, que potser es van canviar els papers, no? Un Girona que sempre intenta dominar la pilota i que normalment té bons minuts de joc, es troba amb un Valladolid que ve a Girona i que li sotmet, però el que no havia passat fins ara, excepte Getafe, que era la determinació a les àrees, acaba passant just el partit que no tens la pilota. Amb la qual... De fet, Mitchell diu que van ser millors a les àrees, responent a Pacheta. Va dir això. Correcto. Mitchell diu, nos han superado en el juego, pero nosotros hemos sido más determinantes en las áreas. Sí. I benvingut al canvi. Ojalà mai tinguem tanta possessió, però sí determinació de cada porteria, que és algú que serà molt necessari durant aquesta temporada. Bernau, responent a Pacheta i el que va passar al camp, Jo penso que una frase es podia resumir així el partit. Sí, totalment. El Girona que va fer un canvi a l'11, anava a sortir David López i va sortir Bernardo a l'últim moment, el doble pivot amb Oriol Romeu i Aleix Garcia, els duit de Cona i els carrils amb Arnau i Miguel. Segurament on em va faltar una mica més de coses en la sortida en bloc, perquè el Girona sortia molt desordenadament, a vegades li costava molt superar la primera línia de pressió del Valladolid, i això és on va plantejar bé Pacheta el partit, la pressió ofensiva. I aquí, tant Reinier, segurament que va ser el protagonista amb el gol, però no el vaig veure del tot còmode en un perfil molt baixat, en un perfil del seu propi camp. I el vaig veure una mica imprecís. Riquelme també és cert que necessita segurament més terreny, necessita més associar-se amb algú per sortir del seu propi camp, i el Tati que feia la guerra pel seu propi compte, perquè era molt complicat que el pobre sortís amb la pilota controlada quan tenia a dos i a Roque Mesa a sobre. És que era bastant complicat. Per tant, no sé, Albert, quina valoració faries d'aquesta sortida de pilota o què és el que no et va agradar al Girona en aquest partit? A mi el que no em va agradar, i aquí parlo de sensacions, és que et vingui un equip de la teva lliga a l'estadi i per la manera que tu tens, o el teu entrenador té d'entendre el futbol i la manera que tu vols, diguéssim, el joc que tu vols proposar, que et dominin i que et sotmetin. Això, evidentment, és a dir, si et ve un Sevilla, o ara potser no és el millor exemple, però un Betis, per exemple, un Villarreal i passa, doncs ho pots entendre. Si va un Valladolid també perquè és futbol, però la sensació que a mi aquesta no m'agrada perquè és un rival de la teva lliga, com ell qui diu, i sí que hauries de ser capaç d'imposar el teu joc a casa, no? A partir d'aquí coincideixo totalment amb l'Àlex. Al final el que et donarà la permanència és sumar de 3 en 3. Segurament Mitchell, no sé si em compraria el discurs o no, segurament no, i em sembla bé que sigui autocrític, però sí, penso que victòries com la de l'altre dia són les que et poden valer una permanència. Estem d'acord que són 4 punts, es diu, El partit de tornada encara ho saben més, però són partits de 4 punts ja en aquestes alçades de temporada. De fet, Arnau, perdona, No, total. Els 53 punts dels que parla sempre Mitchell, que ja em va dir a Itali Castellanos i Rodrigo Riquelme també a la vostra entrevista per l'Esportiu, aquests 53 punts t'he de dir que avui estava escrivint i dic, amb Mitchell s'ha començat millor que els 5 primers partits amb Machín, és veritat que eren rivals diferents, però casualment els 7 punts que té ara mateix
el Girona les 5 primeres jornades, fent el promig de 7 punts fins al final de temporada, sortirien una mitjana de 53,2 punts. Vull dir que el canvi, de moment, en les 5 primeres jornades és el que ha de ser. Avui ho he estat parlant precisament aquest tema i és una cosa que em sorprèn és que es xifri la permanència 53 punts, això és una altra cosa. Jo firmava fer 45-46 perquè ens veig firmats, però és que... 53 potser venen per la temporada, per superar el... Jo entenc que va més per aquí. Va més per aquí. Perquè jo crec que... No sé. O sí, però si l'objectiu principal és la permanència, ara mateix has d'anar a fer els punts una mica més. I ja està, perquè si vas amb expectatives molt altes... Però la presentació Mitchell va dir que no només es conformaven amb la permanència, sinó que volien més, que volien fer el rècord històric de punts amb el Girona. El que passa és que no sé per què són 53, perquè amb Machín van ser 51. I això ho porto pensant des de la primera roda de premsa que Mitchell ho va dir. Dic, no volia dir 52, però com s'ha mantingut el 53, doncs no sé. Sí, no sé, segurament hi ha una mica de... Has de pensar que és 52. És l'únic raonament o segurament... Jo he pensat això també, no sé. Segurament doncs vol fer 2 punts més, ja està. En tot cas, mentre rondi per aquesta xifra de 50-53 ja no hi haurà problema. I estarem tots més que contents, eh? Això vol dir que portarem un ritme de puntuació molt alt, molt elevat. Què més, nois? S'ha de parlar també de la línia defensiva. Què us va semblar els 3 centrals? Segurament el Girona va estar més bé defensivament que cap altra cosa. També va ser molt eficaç a dalt, s'ha de dir la veritat, però parlem d'aquesta línia defensiva i llavors ho rematem i comencem la prèvia amb en Norberto del Portal Betis i parlem del doble pilot de Ulldecona. Comencem però per la línia defensiva. Bernardo, què us va semblar la seva estrena? Bueno, correcte, no? De fet, aviam, que estiguin sometent amb la pilota i no puguis sortir i tinguin els domins acabant amb la porteria 0, sempre és una cosa positiva, no? Santiago és un espectacle, és dels millors defenses de la categoria, sens dubte, a dia d'avui, veurem si té continuïtat, però al final acabar amb porteria 0 sempre és positiu. I vaig veure l'equip realment bé. És veritat que el Valladolid és el Valladolid, però també vens de marcatius com Gonzalo Plata i com Weissman, que són jugadors que donen guerra. Ahir sí xiula el penal de Plata, que no ho era, Bueno, Albert fa que no. Què et va semblar? No el tinc clar, aquesta encara. Jo no el veig. Què et va semblar el pivot d'Ulldecona, Albert? Bé, jo penso que ara mateix Oriol Romeu, en el moment en què arriba, ha d'entrar a l'11 pràcticament de forma obligada per les baixes. Des del primer dia demostra el seu nivell i jo recordo, sense anar més lluny, el mes de juliol comentar que Aleix Garcia estava tenint una pretemporada fluixa i ell mateix s'ha encarregat de dissipar qualsevol mena de dubte i estem tornant a veure l'Aleix que veiem l'any passat i a més amb la figura d'Oriol al costat fet que fa que jugui més alliberat i que que no hagi de baixar tant a rebre, que ho fa perquè li agrada i ho fa bé, però se veu més alliberat i jo penso que ara mateix és qüestió de mantenir aquesta línia perquè està en un molt bon moment de forma. I és el que acabes de dir, veig un Aleix més alliberat, que es pot centrar més en el que ell és domini de l'espai, del joc i de la pilota. Per tant, es pot centrar més en això. Nois, si us sembla, anem a repassar el xat perquè hi ha molta teca per parlar. Aquí ja veig molta gent del Verdis, del portal de Norbe, que ara mateix estarà amb nosaltres. I mira, precisament, s'acaba de subscriure el nostre convidat, moltíssimes gràcies, des de Sevilla. Perquè vol tornar. Un set que ara veureu tots, que està molt ben decorat. Puja el nivell de la categoria i del set, de tot. Equipo... Está en pantalla ya, está en pantalla. Acá no viendo posar. Buenas noches, Norbert. Norberto, ¿cómo estás? Muy buenas noches, amigos gironistas. Ahora, gironistas, te damos la bienvenida, primero de todo, en Canvi de Joc, un programa que dedicamos exclusivamente todo nuestro tiempo de la vida en hablar de Girona, básicamente. Como debe de ser. Como debe de ser. ¿Cómo estás? El set lo tengo en obras, así que no echarle mucha cuenta, que tengo ahí las cortinas de cuando mi padre jugaba al fútbol, pero bueno, ahí estamos. Yo muy bien, oye, yo encantado de estar por aquí, encantado de estar con vosotros hablando de Betis y de Girona.
nosotros de recibirte. Primero de todo, pregunta que hacemos a todos los invitados. ¿Cómo llega tu Betis después de ganar en una clasificación que quieres, entiendo que termine ya, con un Betis subido en las primeras posiciones, de hecho tercero, con 12 puntos? ¿Cómo llega este Betis? Pues llega fuerte el Betis. Ha ganado prácticamente todo, solamente perdió en el Bernabéu con alguna que otra acción polémica, casualmente en el Bernabéu. Pero llega fuerte, llega con 12 de 15, llega a pesar de las bajas importantes, sobre todo de Nabil Fekir y de Juanmi, que ahora las comentaremos supongo, sí. Pero yo creo que llega con un alto porcentaje, con todo el respeto, de llevarse los 3 puntos el domingo. Además en el Villamarín, que se ha convertido en un auténtico fortín y que no bajamos de 50.000 personas últimamente cada partido. 50.000, ¿eh? Y... el último partido 53, el domingo 53. Pasado con el Villarreal. Casi como media Girona, ¿eh? Como la media ciudad de Girona. Prácticamente. Es curioso porque tengo un amigo que le ha hecho ahora el carnet, carnet de socio, el Betis ya no puede hacer más porque no se permite. Entonces claro, se van haciendo una cosa que se llama Soy Bético, que es una especie de carnet a la espera de, ¿vale? Y se la ha hecho un compañero a su madre y era el 78.000. O sea que... imagínate la euforia que tenemos ahora mismo el beticismo por aquí, por Sevilla. Madre mía. Se dice que es el tercer equipo en afición de España. Sí, siempre se ha comentado eso, que en cuanto a número de seguidores, quizás también con el Atleti ahí, sí. Pero sí, gracias a Dios, y bueno, y allí lo sabéis bien, que es la 9ª provincia, como lo llamamos nosotros a Cataluña, la 9ª provincia andaluza, porque siempre hay mucha representación del Betis en todos los estados. Hay muchas aficiones de béticas en Cataluña. Vamos a hablar un poco de este último partido que afrontó el Betis contra el Villarreal, que ganó sufriendo, sobre todo con una primera mitad algo irregular de tu equipo. ¿Cómo ves este cambio de primera parte, segunda parte? Seguramente la presión del equipo de Unai Emery. Bueno, el Villarreal es un equipo y sobre todo Unai Emery que nos tiene muy tomada la medida ya desde su etapa en el Sevilla. En el Villarreal también el año pasado fue un 2-0 y un 0-2. Y sabíamos pues que iba a ser lo mismo que hace siempre, plantar la defensa muy arriba, prácticamente en la línea de medio campo. Y eso al Betis pues le cuesta porque al Betis le gusta mucho sobar la pelota, llegar con la pelota en los pies. Y a pesar de que tiene puñales, como puede ser Alex Moreno, pues le cuesta un poquito. Tuvo dos muy claras el Villarreal en la primera parte, sobre todo dos que saca Ruiz Silva, una creo que es a Moreno. A una Gerard Moreno y otra a Lo Celso. Sí. También tuvo el Betis alguna en la primera parte, pero en la segunda parte es verdad que el conjunto verde y blanco salió a comerse al Villarreal y prácticamente realmente no hubo ocasiones como para estar sufriendo. Estás sufriendo porque vas 1-0 y porque tienes el Villarreal enfrente. Pero es verdad que se solventó muy bien, que era el hándicap del Betis siempre, en la línea defensiva, y actualmente creo que en los últimos 7 partidos, sacó la Liga en directo el otro día un dato, solamente ha estado por debajo en 38 minutos. Fíjate tú. De 7 partidos. Has hablado de la línea defensiva, quiero hablar de Petzela, este refuerzo del equipo que está siendo una de las revelaciones del equipo de Pellegrini. Luis Felipe, ¿no? Luis Felipe, el izquierdo, el zurdo. Exacto, juega en el central zurdo, aunque son los dos diestros, pero sí, Luis Felipe la verdad que debutó en el Bernabéu, por todo el problema que tuvimos de inscripciones y demás, no pudo debutar antes, pero es central de muchos millones, en 2 partidos ha demostrado que es un central de muchos millones, además viene muy identificado con la grada, cada vez que, es curioso, cada vez que hacía alguna acción defensiva, se ponía así con la grada, se ponía a... el típico central feo que gusta a todo el mundo porque es contundente y porque el delantero le tiene miedo. Y creo que con Petzela van a formar una muy buena dupla defensiva. Petzela, sobre todo un jugador con mucho potencial aéreo, que sabe también, va muy bien el corte, y en su etapa en Fiorentina lo vimos sobre todo. ¿Crees que va a ser el central titular este año? Yo creo que Pellegrini va a optar por Petzela, Luis Felipe. El tercero en discordia sería Edgar, que lo ha hecho muy bien el tiempo que ha jugado. De hecho, los partidos anteriores hasta que ha estado Luis Felipe ha estado de sobresaliente. Creo que fue el día que nos expulsaron aquí contra el Mallorca, fue que ganamos 1-0, estuvo descomunal. Y después el cuarto en discordia pues sería Víctor Ruiz, que por cierto está lesionado, por lo tanto no estará en la convocatoria. Ahora os tengo por aquí los lesionados que tenemos también. Perfecto. Y en teoría, Petzela, Luis Felipe. Tened en cuenta que vamos a estar este año en 4 competiciones, es decir, rotaciones. Claro, ya el año pasado en 3 competiciones rotó, este año que también tenemos la Supercopa, que esperemos que juguemos los 2 partidos,
pues va a rotar, y el año pasado le fue muy bien al ingeniero con las rotaciones. Es verdad que la opción que pueda tener el Girona a lo mejor el domingo pasa porque le juega a campo abierto al Betis y Pesela y Luis Felipe tengan que correr hacia atrás, que eso a lo mejor le cuesta más, però després és veritat que són dos defenses molt contundents i que s'estan entendiendo muy bien. Albert, Àlex, aprofitem per fer les preguntes al nostre convidat. Bueno, yo quería preguntarte por Loren Morón, que es un jugador del Betis que sonó para venir al Girona prácticamente el último día de mercado. Haznos un poco una valoración de su situación. No sé si ahora mismo tiene sitios y se le va a buscar una salida en el mercado de invierno. Y lo que te lleva a ti, si realmente hubo opciones de que recalara en Girona. Loren es un futbolista, es querido por la afición del Betis, canterano, ha sido de los máximos goleadores en la cantera. Cuando salió, se hinchó de meter goles, además en su debut fue un 2-1 al Villarreal, que los 2 goles fueron de él. Pero es verdad que después su nivel pues ha ido bajando por H o por B. Pellegrini no contaba con él. Lo que pasa es que ahora se le ha abierto una puerta, que es la lesión de Juanmi. Entonces, Juanmi, que por desgracia va a estar mucho tiempo fuera, pues yo creo que Loren va a tener unos minutos con los que no contábamos en principio, porque hay que hacer rotaciones y lo que hay es lo que hay. Arriba teníamos a Borja, a William José y a Juanmi. Es verdad que jugaría a lo mejor un poco fuera de su puesto, porque él es delantero y jugaría un poco tirado a banda como Juanmi cuando juegue. Pero bueno, es verdad que sonó Girona, sonó Rayo, y lo que más sonó, lo más fuerte que sonó fue el Cádiz. Pero que finalmente, pues bueno, Loren no ha querido salir de Sevilla. El Betis sí que lo tenía en mente y había opciones reales, pero ha sido el propio jugador el que ha querido quedarse. Y oye, mira, el año pasado, las comparaciones son odiosas, pero el año pasado queríamos largar a William Carvalho, él quiso quedarse, y la temporada que nos dio el portugués el año pasado es para recordar durante muchos años. O sea que nunca, en esto del fútbol nunca se sabe. Aprofitem per recordar en el chat, para preguntar en el chat, que pueden hacer sus preguntas. Está Tony, dice buena nit, buenas noches. Y pregunta Figlitos, que dice, ¿qué opinas del cambio de escudo, Norberto? Crear polémica en Twitter Betis, como yo digo, ¿vale? Ha sido un cambio, los cambios de escudo, salvo que se hagan salvajadas como la Juve o como lo han hecho el Valladolid, los cambios del escudo no son el Girona, pero el Betis ha cambiado como 10 o 12 veces porque son pequeños retoques. Claro. Ahora lo que se ha hecho ha sido modificar una de las Bs que tiene, de las 2 Bs que tiene en el círculo interior. Matices. Y modificar un poco la corona. Yo te digo que si no se anuncia, hay mucha gente que ni se da cuenta. Lo que pasa que, bueno, es verdad que además somos un club experto en cuando nos va bien, que es pocas veces, en buscarnos problemas absurdos para tener discusiones. Yo creo que nos gusta. Te voy a poner una situación, Norberto. Si te sacan la corona, ¿cómo va a estar la afición de tu equipo? Qué buena pregunta. Hombre, estará jodida, pero no porque te saquen no por la corona como tal, no por el real de la corona, ¿no? Es claro, porque te están modificando el escudo. Claro. Un cacho de escudo. Claro, el tema de la corona cuando se ha modificado ha sido cuando no ha habido realeza. Todos saben, bueno, el tema de la corona, pues por eso es Real Betis Balompié o Real Madrid o Real Sociedad. La corona son los escudos que tienen la distinción de real, por así decirlo. Claro. Pero ya sería ya más lo sentimental que lo simbólico, o sea, o ambas cosas. Es más tocarte algo tuyo. Es como si al Girona ahora el escudo pues le cambian cualquier cosa por marketing, por lo que sea, pues me imagino que en breve, ¿no? Por lo que veo. No, en breve no, ya se oficializó esta temporada. Si vas a visualizarlo, no sé si podemos, voy a mirarlo, sí. Si lo vas a ver, han cambiado un poco, el antiguo con... ¿Esta misma temporada lo han cambiado? Esta misma temporada. El año pasado lo aprobaron con los socios, se hizo como un referéndum, A o B, y pues salió... No es feo, No es feo, no, pero ha habido muchos cambios y ha habido mucha controversia en este tema con la afición. Sí. Por eso sacaba esta pregunta de la corona. Estoy viendo que a vosotros los retocan más que a nosotros, que desde el 2005 para acá lo han retocado ya 3 o 4 veces. Sí, Hombre, a vosotros sí ha habido un cambio, ha habido corona afuera, lo que pasa es que Girona, la corona realmente... No tiene nada que ver con la realeza. Pero claro. Fíjate un poco que se parece con el grupo City, Yo te lo iba a decir, que digo, tiene toda la pinta de los City. Sí, ahí van los tiros. Los tiros seguro, claro. Sí, claro. Correcto. Mira, es veo en pantalla, se ve en la pantalla como para todas las aficiones béticas que estén en el chat, que puedan ver el nuevo escudo de Girona. Seguim, Àlex, no sé si tienes alguna pregunta. ¿Qué es el de abajo? Perdona, ¿el de abajo, el que tiene como las mareas? No, ese era el feo. Son las dos opciones, el antiguo, el grande, y las dos opciones. El de arriba es el que ha ganado.
Ah, eso Ahí es, está. vale. Sí. O sea, primero uno feo y uno bonito para que saliera el feo y que... Vale. De abajo representa los 4 ríos de Girona, que hay 4 ríos en la ciudad, vale. Y los 4 ríos. Alex, ¿tenías alguna pregunta? ¿Alguna pregunta para Norberto? Bueno, le iba a preguntar a Norberto qué tal. Hola. Bueno, un poco por si hay algo en concreto que os dé miedo del Girona, o estáis ya con la autoestima tan alta que ahora mismo os da igual el equipo que venga. Tengo que decir que además tengo un muy buen compañero bético, y en especial el partido pasado, está en el equipo de Dazón, que es Nocheto Rico. Cada vez que fallaba una oportunidad Tati, me lo decía por el pinganillo, ¡ay, el Tati este! Bueno, que sepáis que yo no sé si vais a ver, pero ya le dije ayer a Tati que marcara solo por callarle la boca a Nacho, y nada, es un comentario que quería dejar. ¿Os da miedo algo de este Girona? Yo creo sinceramente que el Girona se ha reforzado bastante bien. Es verdad que han sido tantas altas también que hay que encajarlas, supongo, y le pasa un poco como al Getafe, que también se ha reforzado muy bien. Creo que ha habido futbolistas como Reinier, que si alcanza el nivel que tuvo en Brasil puede ser determinante. Yangel Herrera es un futbolista que particularmente, lo que no sé si está disponible Yangel. No, vale. No. Yo creo que es un futbolista que puede dar también. Este chico del Atleti, Riquelme, tiene buena pinta, es como todo, hay que tener calma y tiene que tener la cabeza en su sitio. Y después hay un futbolista que a mí me encanta, que yo no entiendo cómo no ha sido titular donde ha jugado, que es Manu Vallejo, que creo que tiene un olfato tremendo y yo creo que es un futbolista que con continuidad puede dar bastante. También es verdad, respondiendo un poco a tu pregunta, no es que vayamos subidos, pero sí es verdad que la inercia que llevamos casi que no miramos al rival, por así decirlo, entre comillas, evidentemente. Hay que estudiarlo, hay que trabajarlo, pero es verdad que vamos a lo nuestro, que el Betis va a jugar igual contra el Girona que contra el Madrid o contra el Barça, y es lo que nos ha funcionado hasta ahora en estos 3 años, bueno, 2 años y pico que lleva Pellegrini. Hay que recordar la última victoria del Girona 0-1 con gol de Cañas de falta. Esto creo que es de 2010-11, creo. Y desde entonces el Betis, bueno, también un golazo de Granell, Alex Granell, desde fuera de área, un golazo que si está aquí también lo tenéis que ver en YouTube. Y el último partido creo que fue un 2-2 en extremis. No creo que 3-2. 3-2, Cristian Tello. Lo revisé el otro día y ganó el Betis con un gol de penalti. Cristian Tello, ¿ese partido de Cristian Tello? A ver, de ese partido. No es este partido. En las 2 visitas del Girona en el Villamarín, ¿sí? En el primero es aquel partido que marca Guardado el 1-1, marca Porto el 1-2 sí, en el 90 y pico, y luego empata Tello. Vale, es este, me pensaba que era este partido. Y luego la última vez 3-2 con un gol de penalti en el 94. Mira, Diego. Sí, en el penalti ha cambiado hasta eso, fíjate. Ha cambiado hasta eso, hasta que nos piten penaltis y... Fíjate cómo está el Betis, que hemos pasado de ser el equipo que probablemente ha tirado los penaltis siempre hemos tenido esa sensación, a que ahora no fallamos un penalti desde que Jesucristo hizo la mili, más o menos. Porque Borja Iglesias y William José, que son los dos que lo tiran, si no está uno jugando, normalmente está el otro. Ahora diré esto, nos pitarán un penalti y lo fallarán el domingo. Pero prácticamente infalibles con los penaltis. Totalmente. Y te voy a hacer otra pregunta que antes has dicho. Las bajas para este partido. Tiene bajas importantes el Betis. Tiene bajas, la principal, la de Nabil Fekir. ¿Sí? Para mí, posiblemente top 3 de los futbolistas de la liga. Y futbolistas muy poco protegidos por los árbitros. Le dan una leña tremenda. Es verdad que también se le cruza un poco el cable y muchas veces pierde un poco los papeles. Pero lo pierde porque le dan tal cantidad de leña que llega un momento que, entre comillas, es hasta entendible, ¿no? Tenemos Fekir, tenemos a Juanmi, que es una pena porque además había empezado la temporada igual que el año pasado, con goles. Tenemos baja de Víctor Ruiz, que en principio no debe significar mucho. No influye. Y hoy ha confirmado Pellegrini que Yusuf Sabali para el lateral tampoco llega, ¿vale? Por lo tanto, dependiendo, mañana tenemos UEFA. Yo creo que mañana habrá más rotaciones que el domingo, porque ya en el primer partido de UEFA hizo bastantes rotaciones. Así que después también, si quieres, pues más o menos diré el 11 que yo pienso que va a hacer el Betis, que yo creo que va a ser muy, muy similar al del Villarreal. Te iba a preguntar por eso, por el 11, ya que estamos, ya te lo has dicho, vamos a escuchar tu 11 para este domingo. Partiendo de la base de que es muy difícil acertar un 11 a Pellegrini, porque siempre hay algún matiz que modifica. Este año es verdad que entre las lesiones y demás, pues está repitiendo más el equipo. Yo voy a dar el 11 que yo pienso... pensando que mañana el Betis va a hacer bastantes rotaciones en UEFA frente al Ludogorets, entonces yo creo que va a ser muy similar. Creo que va a jugar Ruiz Silva en portería, que mañana jugará Bravo.
Vale. En el lateral derecho tengo la duda porque mañana jugará Ruibal. Pienso que va a debutar Montoya esta temporada el domingo, que va a ser quizás el único cambio en el once inicial. En el lateral derecho es donde el Girona puede atacar también. Es verdad que Ruibal está como un toro sin ser lateral y está cumpliendo muy bien, pero tanto Ruibal como Montoya, si juegan, tienen el problema de que la espalda se la pueden coger con relativa facilidad, ¿vale? Entonces, a lo mejor por ahí el Girona también basará, entiendo, parte de su juego, ¿vale? En el otro lateral creo que va a estar Alex Moreno. Además, está a un nivel espectacular y en lo defensivo ha mejorado y este año está el doble de mejor que el año pasado en lo defensivo. Me sorprendería, lo que pasa es que Luis Enrique, que el viernes no vaya con la convocatoria igual que Borja, pero bueno, eso es otro tema. Y la pareja de centrales creo que van a jugar los titulares. Creo que van a jugar Luis Felipe y Petzela, salvo que mañana decida apostar por ellos, entonces el domingo jugaría Edgar. Vale. Medio campo titular yo creo que con Guido y Carballo. Sí. Lo mismo, si mañana juegan o Guido o Carballo, puede que el domingo jueguen Paul en lugar de Guido o Guardado o en lugar de Carballo. Y después Luis Enrique, Canales, Rodri y Borja Iglesias. Yo creo que va a ser el mismo equipo que el Villarreal, cambiando simplemente a Montoya por Sabali, que no llega. Ahora preguntaban sobre Borja Iglesias, si lo ves en el Mundial. Ficlitos preguntaba. ¿Ves a Borja con opciones reales de ir al Mundial? Yo soy bético. Todos tenemos en nuestro equipo futbolistas que pensamos que tienen que ir a la selección y normalmente no somos muy imparciales en eso, ¿no? Pero bueno, creo que el nivel de Borja, máximo goleador en el año 2022, está haciendo un trabajo, aparte del gol, que está haciendo descomunal a la hora de descargar balones para los compañeros, de incluso en lo defensivo. Lo que pasa es que es Luis Enrique. Creo que antes que a Borja Iglesias se va a llevar o al Ferran Jutla, que está en el Brujas, sí. Que marcó ayer. Marcó ayer, es verdad que está haciendo una temporada muy buena, pero bueno, está en el Brujas con todo respeto de la Liga Belga. Que es un futbolista que no es malo, pero estoy convencido de que... mira, aquí en plan broma, decíamos que antes que Borja Iglesias o antes que cualquier otro tenían más opciones Tello o Bartra porque son de cantera Barça. Y parece que es condición para que vaya a la selección con Luis Enrique. Sine qua non para que vaya a la selección con Luis Enrique. Yo creo que merecimiento está haciendo más que de sobra. Juanmi también lo estaba haciendo, pero Juanmi evidentemente ya se queda sin mundial. Y creo que sobre todo Alex Moreno a día de hoy está por encima, bueno, de Jordi Alba ni te cuento. Ahora mismo es el mejor lateral zurdo que hay en... Yo creo que a día de hoy... De ritmo, de ritmo. De todo. Y el año pasado metió 5 goles, siendo lateral izquierdo, y no es que jugase de extremo, no, partiendo de lateral izquierdo con incursiones, con pases filtrados de los compañeros y metió 5 goles. Alex Moreno para mí a día de hoy, muy por encima de Jordi Alba, por encima de Gallá, por encima de los Javi Galán o este chico del Rayo, Fran García, que también hay por ahí. Ha sido tocar un tema... Esto que dice Norberto ahora, que se lo digan a los aficionados del Celta con Yago Aspas, Sí, pero yo creo que Yago Aspas ya no hay más, ya no va a ir más. Pues esta temporada, no sé cuántos goles lleva, pero... 5. Lo mismo que el año pasado, quiero decir. El año pasado se hinchó a meter goles y no lo va a llevar. Y mientras siga Luis Enrique, yo creo que Yago Aspas no va a ir. Ya tiene además 33 años, ¿vale? Borja tiene la diferencia en ese sentido, que tiene, creo que son 29 o 30. Pero yo creo que Yago, aunque se lo merece, evidentemente, y que todos lo llevaríamos, yo creo que Yago no va a volver a ir a la selección mientras siga Luis Enrique. Yo creo que con Yago hay algo más, Ya puede ser. Sí, no, ya te entiendo. Si no se lo ha llevado ya, pues no creo que lo haga ahora. Como proyección, ¿no? Es un futbolista temperamental. Yo creo que hay algo más en Luis Enrique para no llevarlo, porque por lo futbolístico no se entiende, desde luego. Norberto, antes de ir a la porra, has tocado un tema un poco sensible, de Ferran Jutla. Digo, Ferran Jutla, selección. Y un Vélez dice, poca broma con Jutla. Ha sido a tocar un tema sensible. Sí, es verdad, es futbolista que lo está haciendo muy bien, pero que con todos los respetos está jugando en el Brujas de la Liga Belga. Que el Brujas, pienso que la Liga Española pues quedaría el 10 o el 12. Sí. Vamos ahora mismo con la porra de este partido. Vamos a hacer nuestra sección que nos gusta más y al chat también. Abrimos nuestra sección de porra, vamos. Perfecto. Vamos a empezar con Norberto, con nuestro invitado. Una predicción para este partido de domingo a las 6:30, ¿no? 6:30, que no a las 2. Sí. Que no a las 2. A las 2. El que pone los horarios en la liga, yo creo que es de Burgos, que nunca está en Sevilla, porque todos los años, en agosto o en septiembre, nos ponen partidos a las 2 de la tarde. Sí. Mira, hay partidos en septiembre que son a las 7 o las 8, bueno, este es de las 6:30. Y al que le da el sol, porque el estadio del Betis, una parte da la sombra, una parte da el sol. Ya es verdad que cuando va
se va el sol por completo. A mí me da el sol todo el partido, prácticamente, cuando es a esa hora. Yo lo voy a pasar mal a las 6:30. Y dicen que a 6:30 es cuando hace más calor en Sevilla en los últimos yo días. Creo que a las 6:30... Bueno, 6:30 o 5, 6, 7, ¿sabes? Claro, a las 4 o 5 hace más calor que a las 2, ¿vale? 6:30 es verdad que estos días ha refrescado, no sé cómo estará de aquí al domingo, porque lo miras ahora y te dice 30 grados y lo miras mañana y te pone 35. Todo lo que sea más de 30 grados, de 32 grados, es una barbaridad jugarlo, porque en Sevilla el calor se nota mucho, además. Es un calor diferente. No son lo mismo los 30 grados de Girona que los 30 grados de aquí, para que no entendamos. Claro. Y con este calor, este contexto, ¿qué va a hacer tu equipo? Predicción. Yo soy siempre optimista, hasta cuando el Betis lo he visto en segunda arrastrándose, ¿vale? Y ahora que estamos fuertes no puedo dejar de serlo. De hecho, yo tengo, que me han dicho de todo, de coña en Twitter, porque yo tengo la portaleta, que es de Portal Betis, pues tengo la portaleta, sí, ¿no? Sí. Y se puede subir todo aquel que confíe en que este año vamos a tocar plata 2 veces. De los 4 competiciones vamos a tocar 2 veces. Entonces, yo este año estoy arriba, estoy subido, y yo para el domingo digo un 3-0. 3-0, victoria contundente del Betis. Sin que nadie me coja manía en el chat ni nada. Pero no, aquí venimos a escuchar y el chat va a hacer su trabajo. Albert, predicción. Yo voy a decir un 2-1. 2-1, victoria local. ¿Gol? ¿Girona? ¿O de Girona? Girona va a marcar Alex García. Alex García, mira, Alex García. Àlex, resultat de Villamarín. Bueno, por toda la dinámica que lleva el Betis, yo creo que se le va a venir un poco arriba, se va a apalancar. Y una sorpresa de un 1-0 con el gol que ya he dicho de antes de Tati Castellanos. 0-1. Sí, de sorpresa. Sí. 0-1. 0-1, 2-1, 3-0, yo digo 2-2. En un Betis-Girona siempre hay juego y siempre hay goles. Por lo tanto, voy a hacer 2-2. Nadie pierde puntos y siempre ganan todos. Por lo tanto, un punto por cada uno. Y goles de, voy a decir Riquelme, a ver si esta vez me... Jan Couto. Sí, no, Jan Couto no. Y te voy a decir Tati y Riquelme. Yo creo que la opción del 2-2 es complicada, pero no por nada, sino porque el partido puede pasar 2 cosas. Una, que el Betis marque pronto, y si el Betis marca pronto, con el marcador a favor, es muy, muy difícil meterle mano. Es más probable un 4-0, para que me entiendas, que un 2-0 o un 1-1, ¿vale? Porque te mete mano ya... pero está muy, muy fuerte defensivamente el Betis. Entonces, para el 2-2 se tendría que dar, a lo mejor, que el Girona se adelante, que el Betis empate en busca del 2-1 en una contra, nos pilléis y hagáis el 1-2. Sí. Y después volvamos a empatar. Lo veo, oye, dicho esto, lo mismo nos ganáis ahora 0-3 y me tengo que poner un puntito en la boca y no aparecer mal por Twitch. Pero bueno, oye, que se verá el domingo. Se verá, y vamos a leer, antes de dar las gracias a Norberto, el chat, lo que dice. Figlitos, 0-1, gol de Tati. Abril Abad, 0-1, Som-hi Girona. Canvi de joc, nuestro becario, dice, seguim amb la porra fins que l'encerti. 0-3, tatinazo. Dice, Roger FS 99, 1-1 y partido complicado. Partit complicat. Tronquitis 2-0, Statuani 0-3. John Vélez Legend, Norberto, te pasas, dice. Grande John Vélez. John Vélez. Mítico. X Jonathan 99 dice 3-1 guanya el Betis. Marca Santibueno. Tronquitis dice no alinear a jugadores de Girona esta jornada o Fantasy. Juanini 3-1 gana el Betis. Hay un poco de todo en esta porra, y muchas gracias a todos por participar, y también a Norberto para venir en cambio de joc. Esperemos volverte a ver en la vuelta, en casa, en el partido de Montilivi. Ha sido un placer, Albert, Àlex, ha sido un placer haber estat parlant amb ell, súper amable, muchísimas gracias. Menos el resultado, un 10. Sí. Yo quería comentaros que nosotros tenemos la idea también de hacerlo, como os comenté en su día, porque siempre lo hacemos. ¿Qué ocurre? Que mañana hay previa, o sea, mañana jugamos a las 9 de la noche. Entonces, claro, normalmente las previas las hacemos los jueves. Mañana no vamos a hacer programa porque estaremos en el estadio, en lo que llegamos a casa. Y no, yo, por ejemplo, eso acaba a las 11, yo llego a las 12:30 de la noche a casa. Entonces, claro, pero sí que es verdad que para la vuelta me gustaría que nos devolvieseis la visita. Y que aprovecho, permitirme el spam, que si ¿emitís los lunes vosotros normalmente? No. Bueno, pues miércoles, martes, jueves máximo. Perfecto, pues mira, el lunes a las 10 nosotros haremos el postpartido del Betis Girona, ¿vale? Oye, estáis invitados, si os queréis pasar, pues
pues estaremos ahí debatiendo, siempre somos igual que vosotros, 4 o 5 personas debatiendo sobre el partido. Perfecto. Y viendo lo que ha ocurrido. En la tertulia, en Twitch es Los Comegambas directamente, ¿vale? Perfecto. El nombre algún día os explicaré por qué, que tiene su historia, pero bueno, somos la tertulia bética Los Comegambas. Si quieres, lo dejamos para la vuelta. Sí, y es un tema... Exacto, pero como para este lunes ya tengo yo cerrado el programa con los compañeros, os invitaba por lo menos a que vengáis y nos veáis y a través del chat nos comentáis todo lo que queráis, y para la vuelta estáis más que invitados a venir a nuestro programa. Pues en la segunda vuelta, en la segunda temporada de esta sección, vamos a saber por qué se dicen gambetas. También esto es un aliciente para la proyección. Pues muchas gracias, Norberto. Nos vemos a la vuelta y mucha suerte a partir del lunes. Espero que comas gambas a partir del lunes, no mañana ni el domingo ni nada de esto. El lunes. Oye, muchas gracias a vosotros. Espero que no solo os mantengáis, sino que lleguéis a cotas más altas. Y que a nosotros, de verdad que es un placer a los béticos jugar en Cataluña, porque siempre nos sentimos como he dicho al principio, en la 9ª provincia le llamamos, nos sentimos como en casa. Y oye, que mucha suerte para el domingo igualmente, y que por mi parte que gane el Betis, pero bueno, que gane quien se lo merezca, que en el fútbol raramente ocurre. Muchas gracias y un abrazo. Venga, un saludo, amigos. Chao. Hem sentit a Norberto, de puta mare, Prèvia tot, sí. Plata, prèvia tot. Ara que comentava això, Arnau, m'ha vingut al cap l'última vegada que el Betis va venir a Montilivi a segona, la secció visitant del Betis... Tot a gol mort. Espectacular. Exacte, això t'anava a dir. Vull dir, més enllà de la secció visitant hi havia també el gol, sí. I alguns a preferent, diria. I nois, entre tot això hi ha hagut una subscripció. I a mi això m'encanta. I ho deixarem per l'Àlex, va. Per què, Àlex? Per què t'agrada aquesta subscripció? Per què fas una cara? Sí, de fet, anava a dir, feu-li un aplaudiment, que abans he fet una menció a una ratilla que no volia subscriure perquè una persona no va veure el programa. No li feu a ella, feu-me a mi perquè he estat una hora d'extorsió. Si no li he dit 50 vegades subscriure donant arguments lògics i suficients com perquè ho fes, no ho ha fet. I tot i així s'ha enfadat. Amb la qual cosa, l'aplaudiment me'l guanyo jo, que ens ha cascat 4 horets per nosaltres, se'n va enfadada, però el problema és seu. Gràcies. Avui, subscripció, en portem 2, però aquest és el ritme que volem nosaltres. Mira, en Tronquitis porta ja l'emoticon al xat. ¿Dónde está Pitingo hoy? Pitingo. Pitingo és en Sergi Arpí. Hòstia. No, avui hi ha hagut baixes d'última hora, En Sergi havia de venir. També abans, contestant al xat, no sé qui ho ha preguntat, crec que l'Abril Abat ha preguntat quan tornarà l'Andrea i quan tornarà en Martí. En Martí en breu, perquè ha tingut un problema personal, ja porta unes setmanes fora del directe, però és perquè està ocupat amb problemes personals. I l'Andrea, com tots sabeu, vam intentar fer-ho al principi, però és que era inviable pel tema de comunicació, però d'aquí 3 dies, crec, se li acaba i ja torna cap aquí. Per tant, si no és el següent, és l'altre, que ja tornem a tenir l'Andrea i ens farà també les clàssiques andreades, no? En directe aquí, Canvi de Joc. Deixem-ho així. Què més? Sobre, per cert, extra time, que no ho he dit, vaya maleducat, obrim l'extra time. Maleducat. Perfecte, ja ho tenim aquí. Hem de tocar tema de lesions, és a dir, s'ha de parlar d'això, abans ho hem introduït amb la lesió de David López, però què passa? Últimament a Can Girona hi ha moltes lesions, crec que ara en són 7, amb la de David López, o fins i tot més, Diria que amb aquesta 8. 8, amb aquesta 8, perdona. Estàvem amb 6 i Àngel 7, Ureña 7, i llavors va venir aquesta 8. Plaga de lesions, ja es pot dir plaga perquè això és inviable, una temporada amb tantes lesions en un inici. Bueno, és que jo no sé què passa. És una mica com la temporada passada, no? Tenia moltes lesions, no sé fins a quin punt és infortuni, però el Girona s'hauria de plantejar seriosament què està passant amb les lesions, ho dic de veritat. Deixeu-me fer un incís, Punqui/67. Arnau, està bé? Parla sobre Martí, Sí, no, està bé. Són programes personals que ha de resoldre i ja està. Vull dir, està bé i parlem tot el rato. L'únic que no es pot centrar tant de temps amb el projecte. Clar, el problema és falta de temps, bàsicament. Falta de temps. En Llombert diu, ànims Martí, Andrea paga el wifi.
Ara pagarà... Seria important això, perquè... Doncs, nois, també aquest cap de setmana comença la temporada del femení. De fet, juga contra el Cerdanyola i un equip molt canviat. Molt canviat. Informarem del partit que és diumenge, però sobretot farem una valoració quan hagin jugat, amb les noves cares. Hi ha moltes baixes en aquest equip, també ho farem tot amb Andrea i intentarem posar al dia del primer equip del femení. Llavors, quan planifiques tard i els jugadors no fan bona pretemporada, passa el que passa. Retornem a aquest debat. Et preocupa tu, Albert, aquestes baixes o és fruit del moment de l'inici de temporada? Una mica tot, és a dir, evidentment que preocupen, però també al final això és un programa de Twitch del Girona i només ens mirem el nostre malic a vegades, però si mires les plantilles de primera divisió i el futbol professional en general, doncs les lesions passen. És evident que ara portem ja unes quantes setmanes amb 7 baixes i que és un inconvenient, com també ho va ser en el seu moment que l'altre dia al Valladolid se li lesionen 3 jugadors, per exemple, sense anar més lluny, com ho va ser en el seu moment quan Terrats i Angel es van lesionar al mateix partit, no? 2 jugadors de la mateixa posició. Sí que preocupa, són 8 baixes, algunes en una zona molt específica com les del mig del camp, però insisteixo, no només el Girona té baixes, és a dir, ara mateix ho comentava el Norberto, el Betis també té baixes, però clar, evidentment preocupa i, com et dic, sobretot quan se t'acumulen en una posició. El que d'alguna manera em fa estar més tranquil, si més no, a l'eix de la defensa, segur, és el fet de tenir recanvis, perquè això et passa l'any passat i ja havies de fer invents, Terrats, en fi, adaptant jugadors d'altres posicions. Ara tenim a Bernardo, que jo crec sincerament que, donat les circumstàncies, va fer un partit més que correcte l'altre dia i més contra un equip que va exigir tant en la pressió. I, evidentment, no agrada que se lesionin els jugadors, però, en fi, esperem que ara la setmana que ve hi haurà un break, no?, de seleccions, esperem anar recuperant efectius. Una finestra. Aprofitem, demà hi ha les presentacions de Gazzaniga i Toni Fuidies, els dos porters ara mateix suplents del Girona. Introdueixo aquest tema per parlar del mercat, val? No pots introduir el mercat sense dir que Statuani s'ha subscrit. Com que saps? Ostres, si estava aquí pendent de... M'ho he de dir això, m'ho he de dir, Statuani canvi de joc, És molt mític, Statuani. A més, crec va venir, no?, a la festa, a l'acte. Crec que sí que va venir Statuani. Confirma'ns-ho, Statuani, però a què vas venir? I a què anaves amb gorra? Crec que sí, No sé, confirma'ns-ho. Si no, estic patinant molt fort, però crec que sí, crec molt que sí. Statuani, la teva subscripció ha pagat el cable dels nous cascos de les 9. Ah, sí. No he tret ni el plàstic, mireu. No he tret ni el plàstic, tio, com un ratet. He anat ara a última hora al Decathlon a comprar 4 coses i al MediaMarkt. Doncs obrim aquest tema perquè m'interessa la vostra opinió, la de tots tres, i la vostra del xat. Què us va semblar la roda de premsa de Quique Cárcel? Valoració segurament, com sempre fa ell, valorant les fitxes, no el com, sinó el què ha arribat. No com ha arribat, sinó el què. No pot donar més detalls. 70-80% del que volia ha arribat. Com veieu aquesta roda de premsa de Quique Cárcel? Com la vau veure? Molt bé, o sigui, un 70-80%, tenint en compte que el Girona portava un mes sense fitxar i no tenia res, jugadors que s'hagin animat, jo crec que és una xifra molt bona. Quique Cárcel em va callar la boca, perquè jo li vaig dir que si considerava que aquest havia sigut el millor mercat de la història del Girona, i el que vam dir... D'on via, no? Que va ser aquell any, no? Em diu, si m'ho preguntes és perquè ho penses, i vaig pensar, doncs sí, ho penso. Però què et va contestar? Acabo de dir tot, perquè et va dir el segon any de primera que la gent deia que era el millor mercat, no? Sí, que el segon any de primera semblava que havia estat el millor mercat de la seva història, que es deia, suposo que parlaria per xarxes o per mitjans, i al final resulta que per allà acaba sent el pitjor mercat perquè l'equip acaba baixant, no? Però jo crec que la roda de premsa va estar molt bé. Què és el que falta a les rodes de premsa de Quique Cárcel? Aquesta privacitat que jo crec que a vegades és innecessària. M'agradaria més una mica de transparència en el sentit de xifres i en el sentit d'anys de contracte, clàusules, aquestes coses, que entenc que a vegades per pactes entre clubs no es diu per no generar discrepàncies entre aficions
no sé fins a quin punt, mantenint silenci, però equips com, per exemple, com Osasuna són molt transparents. Em va faltar això i després sí que és veritat que quan jo vaig preguntar per xarxes si consideraven que els periodistes ens havien deixat de preguntar alguna cosa, sí que és veritat que vam fallar en Dubassin, no vaig pensar-hi. Sí, el motiu, no?, de no apostar pel jugador, per decidir que rescindís, no, que marxés traspassat. Sí, va ser una de les coses que segurament... I in extremis va ser com una roda de premsa que es va anar prolongant, no? Que es va sentir còmode, va dir, no, si jo vull parlar, i de fet va donar més entrevistes, que hem de parlar d'una altra cosa ara, no m'ho haig de recordar, del Som Tossuts, el nou programa d'Esport 3. Albert es va anar prolongant i va començar a dir coses interessants, va parlar del filial, va parlar no va parlar gaire de l'apartat de la nova ciutat esportiva, però va començar a treure temes que anaven més enllà del mercat. Sí. Una faceta desconeguda de Càrcer. Es van tocar molts temes i per mi el que més em va, no sorprendre, però el que diria que és el més destacat del que va dir, això de que és cert, quan baixem es fa aquella plantilla en el seu moment amb un Gallard que venia platòric, en fi, amb jugadors de molt renom, amb Samu, companyia, i sí que és cert que en aquell moment jo recordo llegir per xarxes i en general l'ambient que hi havia per Girona, que la gent deia que tenien millor plantilla de segona que primera. Sí. I jo penso que aquella temporada ens va quedar clar a tots la diferència entre una bona plantilla i un bon equip. I a mi personalment em va agradar que reconegués que aquestes dues temporades, la 18-19 i la 19-20, va ser les que va estar menys encertat. També és que al final Quique té una feina que pots portar Gallard i si Gallard no d'allò, què? Ja. Saps el que vull dir? Sí. Però és evident que és el màxim responsable i que evidentment la nota anirà en funció dels resultats com l'entrenador i com, en fi. Jo crec que, no sé, em va sorprendre que ho reconegués així de forma tan oberta i crec que s'havia de fer perquè crec que és una cosa que no s'havia fet de forma pública, tot i que ell va començar el president, jo sempre ho dic, o una cosa per l'estil, no sé, crec que està bé que ho reconegui, no passa res per dir-ho. A mi m'agradaria molt veure un d'aquests documentals que fan al Prime, no? Hi ha el del Leeds, el de l'Arsenal, el de Tottenham, el de la figura de Quique Càrcer en el dia de mercat. M'agradaria molt veure aquell dia des de dins, com el del Leeds, aquest l'Horta, que intenta fitxar en l'últim dia de mercat i, bueno, no faig spoilers, però... Potser ho tenien ja tot tancat i estaven... Sí, però m'agradaria... Però això que diu, tot primeres opcions quasi bé, 70-80%, tot el que volíem. M'agradaria conèixer aquesta cosa des de dins, no? Quan et posen una càmera, els de Prime, per contracte i no la pots treure, i a veure què passa, què es cou allà a l'oficina de Montilivi. Entenc que per equipaments, per tot, encara no dona per ser... Tu vols filmació. Jo vull filmació, exacte. Home, el diàleg Machín-Quique... Els Six Dreams, va portar cua i és una cosa que, de fet, això Quique sí que ho ha dit, que hagués preferit que no hagués sortit. Sí, no, és molt reservat. I a més és que estan parlant de la renovació i d'una cosa important pel club, que era la renovació de Mitchell. I que al final van veure dues... Ai, de Mitchell, perdoneu, estan parlant de Machín. Machín que per cert l'altre dia hi era a Montilivi. Sí, correcte. I tots els assonats, semblava jo la plantilla del Girona de l'any de l'ascens. Hi havia Borja, hi havia Estuani allà, hi havia tot Déu. Doncs el que dèiem, eren dues figures segurament oposades, Quique i ja diré, em surt Mitchell, és que estic en modo Machín. Sí, en dues figures oposades pel que fa a manera de pensar. Què més? Llegim una mica de xat, va, que estem aquí. Quina veu tan sexy se t'ha quedat des de que has entrevistat el Tati Castellanos Don Àlex Luna. Això ho diu en Jon Vélez, legend. Què li pots dir? Sí, li dic que ell també està molt sexy quan arriba a la platja i en comptes de venir amb banyador ben molt mudat. Diu, molt d'acord amb tu, Àlex, diu en Punky/77. Entenc que va lligat amb el tema de... Tema d'Uba. D'Uba, sí, ho ha dit en aquell context. La Brila Bat diu, ganes de veure els nous porters en acció. Jo soc d'aquests partidaris, us faig una pregunta i també en el xat. Creieu que Juan Carlos serà el porter titular aquesta temporada? Jo crec que seria bona senyal que Gazzaniga i Fuidies no es veiessin. Seria bona senyal perquè voldria dir que Juan Carlos, de fet, va a gol per partit, que penso que és un balanç prou digne per un recent ascendit. Sí. Jo vaig en la mateixa línia i vaig pensar, vaya missatge, els he deixat anar públicament
Bueno, Fuidies no, perquè ja se sap, no? Però Gazzaniga, no? Que al final és, bueno, els porters que hem portat no eren primeres opcions i és el que hi ha. I és una posició que queda pendent. Aquest missatge, torno a repetir, Toni Fuidies potser no tant, però Gazzaniga, hòstia, bé, tampoc li sentaria. És la realitat, però una cosa és també estava de tercer porter al Fulham. Clar, una cosa és pensar-ho i l'altra és que t'ho diguin directament. Sí, això és fotut. De fet, poso un exemple, aquí també s'ha de posar exemples amb equips de la zona. L'Olot, Mànix Mendiola, que és l'entrenador de l'Olot, va fer referència directament a una sala de premsa sobre un jugador, Eric Vilanova, de la base, un jugador jove, i va dir que no comptava amb ell obertament i que el jugador s'havia quedat a l'Olot, perquè s'ha quedat a l'Olot, però que no tindrà minuts i que servirà per jugar als partidets dels amistosos. Jo ho vaig dir obertament, això. Per tant, no sé si és al mateix nivell, però cada cop els entrenadors són més directes en aquestes coses. Jo crec que afavoreix el futbol, però que al final, quan comences a viure tant de tòpics i de tanta formalitat que sabem que no existeix, no passa res. Correcte. Vull dir, és el que hi ha, no? El mateix ha passat amb altres jugadors, com per exemple, bé Dembélé ara. No comencis a arronsar, no sé. Trobo que està bé per el futbol com a espectacle i com a per nosaltres, per als espectadors. Correcte. I això hem d'aprendre una mica, jo crec que en aquest sentit, des del respecte, perquè els anglesos ho tenen de la Premier League, de la Championship, que sí que és un pack que econòmicament no es pot competir pel que fa a nivell de contractes, però a nivell de tracte, de premsa, a nivell de pack, ara el Dazón s'està apropant una mica, no vol fer una mica més proper, una mica més transgressor, podem dir, no?, d'aquesta manera, però jo crec que falta una mica més això, unir l'afició, que està, encara que sigui a la quarta pantalla o al sofà, o que estigui a l'estadi amb el jugador, amb el secretari tècnic, amb el president, amb tots els possibles, perquè és que si no el pastís cada cop serà més reduït aquí a Espanya. També a Anglaterra, el futbol anglès tenen un sector de la premsa que és premsa rosa, que, en fi, és a dir, si parlem de clubs i afició, com en lloc, però el tema de premsa tenen varietat allà. I mítica, és que jo estic mirant, em sé quina sèrie estic mirant, la mítica roda de premsa de Bielsa, amb el Leeds, explicant per què, aquell cas de Spygate que va començar, no sé si sabeu què parlo, mítica entrevista de 60 minuts, una hora, explicant-los amb un PowerPoint, explicant als periodistes anglesos com havia espiat i com havia preparat, sobretot, el partit davant del Derby County, crec que era. Un boig. Vull dir, aquestes coses que també fan els bojos, no? O savis, però que aquí a Espanya sembla que tot sigui notícia, no? Si un entrenador diu una cosa clara, notícia, al diari o no sé què, olé, o no sé quantos... En fi, hem de ser una mica més tots pausats a l'hora de llegir titulars i sobretot intentar entendre, buscar el context de les coses. Ara que deies hem de ser més pausats a l'hora de llegir titulars, ahir em sortia el vídeo de Cuellar, amb aquella polèmica que va haver-hi. Sí. Repassant la roda de premsa, cuidao, Aquesta arrancada me l'he vist moltes vegades, Pichu Cuellar? Sí, Pichu Cuellar, que es veu que no sé contra quin rival era, que un periodista havia venut com que s'estava encarant, no?, a l'aficionat rival per la cara en la que se la veu el vídeo o la foto, i en realitat el que estava era consternat de veure que algú estava tenint un problema de salut al camp. Uah! No vull estar en la posició mai, espero que no passi, tocaré fusta d'aquell periodista, perquè se'm va portar una que és força difícil d'aixecar-se. Sí, totalment. Nois, ens queden dos minuts. Hem de parlar ràpidament del nou programa que ha sortit a Esport 3, que està dirigit i presentat per en Jordi Sunyer, el Som Tossuts. L'heu pogut veure? Jo sí, l'he vist i m'ha agradat bastant. Molt àgil i, a més, amb molts de protagonistes, vaig veure? Sí. Els primers eren Salamero i Dorca, no? Salamero i Dorca. Va estar Cargol, no sé si és Cargol. En Francesc, llavors en Papi, també. I en Papi, és que en 5 o 6. I aviam, Quique Càrcel. És que va estar Quique Càrcel 20 minuts, també, en directe. 7-8, bona estrena, per cert, Quique Càrcel. Aviam si algun dia el podem
T'imagines que el poguessin tenir aquí? Ojalà. Home... Jo crec que no li importa. No, jo també ho crec. Jo crec que és més a comunicació, que segurament... Sí, cada missatge... No, sí, aquí parlaríem de futbol. Home, també aquí que la roda de premsa va parlar de la imatge del club. Doncs suposo que una de les coses que es vol protegir una mica és això, la imatge del club, amb el tema d'entrevistes i tot plegat. No, totalment, tothom fa la seva feina. Repassem ja, tanquem temes del xat que hagin anat sortint nous. Diu, m'agrada la Costa Blava. Això és la costa del sud de França, no? Llavors, tronquitis, si haurem de posar desfibriladors a Montilivi per cada vegada que li passi la pilota als peus de Juan Carlos. Sí, és cert. Ho hem comentat, Juan Carlos, però tot i que últimament ha millorat en els desplaçaments laterals, sí, és una cadència. També és cert que, i per no matar la polèmica Juan Carlos, sí. A dia d'avui, aquesta temporada de Primera Divisió, encara no hem encaixat cap gol pel joc de peus de Juan Carlos. Bueno, després podem parlar de la precisió en els desplaçaments i de tot això, però allò de dir encaixar un gol, ho dic perquè a vegades llegeixes cada comentari que sembla que, no sé, que cada partit encaixem gols per culpa del joc de peus de Juan Carlos i és evident que no és el seu fort i que li costa i que el rom-rom d'un Montilivi quan té la pilota als peus, val? Però tampoc hi massa. Seguim amb Gabriel Abad, diu totalment, posa en Tronquitis responent-li en Tronquitis, Llom Vélez diu, canvi de joc, millors que som tossuts. Portem un any i mig de trajectòria ja. No és broma, Som diferents i som canals diferents. I per què no? Ja fem una crida des d'aquí, a canvi de joc, connexió, som tossuts. Home, si ens poden veure des de Barcelona. Què més? Tronquitis, nois, aviam quan ens posem les piles en posar una mica de vermell en el fons, que sembla que feu el programa des de Lledoners. Bueno, està en procés o no? Espera't. Està en procés, no? Es pot dir que està en procés. Ara et queixaràs, Tronquitis, hi ha una mica de negre i tot. Hi ha una mica de negre, nano. Jo dic que sembla que estigui a la garjola, jo. Home, tu sí. Aviam, Albert. Tu sembla que estiguis a punt aquí, si et gires, sembla que t'estiguin a punt de fusellar, tio. Humor negre. La cadira de l'Albert és elèctrica. Sí. Hem obert una nova secció a canvi de joc. Canvi de joc. Que estem en ello. Ho vam parlar la setmana passada a l'acabar el programa i estem en ello. Però bueno, estem decidint si no sembla que estem a Lledoners o que vosaltres podeu gaudir d'un bon sorteig. Per tant, estem allí posant balança. Ho podem dir ja, no? Que estem preparant un sorteig perquè hem arribat als 1.000 seguidors i el sorteig ja l'avisarem més endavant, però us agradarà molt, jo crec. Sí. Jo crec que us agradarà molt. I a més, ara sí que acabem. Mira, com canvia això quan passen les 11, hi ha un Tronquitis, hi ha un Vélez que posa, riu a tope, Tronquitis és contagiona de neons, posa, en Tronquitis. A aquesta hora, quan toquen les 11 de la nit, tanquem ja el programa. Moltíssimes gràcies, 50 programes. Estem tots molt contents. El primer, ens en recordem del primer tots, programa que estàvem tots potser una mica nerviosos. Avui ja estem més, hem agafat una mica més la soltura, ens agrada això de Twitch, ens agrada aquesta comunitat que hem creat amb canvi de joc i estem mica en mica fent passets de formiga. Tot això gràcies a vosaltres, Arnau? Sí. Primer programa de culte, que te recordes que no el van poder... No es va gravar? Que no es va gravar. Si algú me fa un resum... Des d'aquest dia, darrere d'això es va dir el Becario, no? Però això és un programa històric. No, però ja li va quedar això. Llavors ho ha fet tot 100% bé, tot bé, i no, s'ha quedat amb això. Es pot veure repetit avui, diu l'Eric 123884. Tan bon punt acabi estarà a Twitch i entre demà o 6 o demà passat estarà a YouTube i a iVoox. Per tant, podràs veure per 3 plataformes. Tronquitis, ens ho podem imaginar. No feu com el Norberto, amb cors del Girona i tal. Jo posaré potser una cortina aquí de ratlles, vermelles i blanques. Amb cors de l'escut del Girona seria molt maco. Seria molt maco. I alhora una mica cutre, tot s'ha de dir. Va, nois, tanquem-ho aquí a les 11. Moltíssimes gràcies a Àlex, a Albert. Una abraçada a en Sergi Arpí des d'aquí, també a Martí i l'Andrea. I moltíssimes gràcies, Becario, perquè avui ha fet un esforç d'aquells brutals per arribar a l'hora
començar a 3:15 i el tio encara va vestit amb la roba de fer esport. Per tant, un aplaudiment també pel becario, que se'l mereix, un aplaudiment aquí entre nosaltres i el xat, i us citem pel proper dimecres, esperem amb una victòria al Villamarín, per què no, com ha dit l'Àlex abans, i tots contents perquè ara comença un mini turmalet, Betis, Reial i Wanda, entre mitja seleccions. Cívitas. Ai, perdó, Cívitas. Canvia més això que el Girona d'escut. Per tant, deixem-ho aquí i ens veiem el proper dimecres. La xiqueta que ens felicita pels 50 programes. Felicitats. Moltes gràcies, xiqueta. Bona nit també tu. Abril Bat, bona nit pels 3 punts. Tronquitis, bona nit. Bona nit, somieu tots amb el Tati, amb l'entrevista que havia fet l'Àlex Una, llegiu-la tots i ens veiem. Llegiu-la, cliqueu i llegiu-la, no només cliqueu. Una abraçada, ara sí, bona nit a tothom. Una abraçada. Bona nit.